hem fet una visita als treballs de restauració del castell de Bairem amb el parc arqueològic, que serà l'entrada, que és l'entrada ja de Gandia. No només des del punt de vista geogràfic, que ja ho és, des de l'entrada nord, sinó també perquè ens connecta amb la nostra història. El castell de Bairem representa la part de la nostra identitat més important. Estem acabant ara aquesta primera fase. En octubre farem una segona fase que acabarà de tancar les estructures, completarem l'espai botànic que hi ha en la pujada. I la veritat és que estem posant en valor este castell de Bairem amb un recorregut preciós que amb espais d'aprenentatge, amb espais, ens va informant de com era la nostra Gandia i de quin és el paisatge que ens envolta i de quina és la cultura que ens identifica. Per tant, s'ha de valorar aquesta intervenció com una intervenció cabdal que hem tingut la sort de fer en aquesta legislatura i que continuarà amb diferents intervencions per a fer accessible, per a donar-li aquest valor a tota la nostra ciutadania i a tots els visitants que s'apleguen a la nostra ciutat i que puguen comprovar com era Gandia, quina part de la nostra història connecta amb tot aquest entorn arqueològic i fer d'aquest parc arqueològic aquesta porta d'entrada de la nostra capitalitat cultural.